A la part superior del carrer O'Connell, el traçat de la línia verda del Luas presenta una de les configuracions més curioses de tota la xarxa del tramvia dublinès, puix que en aquest punt, just després de la parada d'O'Connell Upper, la via es bifurca. Un ramal continua cap al nord amb direcció a Broombridge, mentre que l'altre gira a la dreta cap a la parada de Parnell. Quan a final del 2017 va entrar en servei l'extensió de la línia verda entre St. Stephen's Green i Broombridge, un projecte que durant la fase de construcció fou conegut com el Luas Cross City i que va unir les dues línies existents, al centre de la ciutat, el sistema adoptat fou el de circulació per carrers separats. En aquest sentit, els tramvies que circulen cap al nord ho fan per Westmoreland i O'Connell, travessant el Liffey pel pont d'O'Connell, mentre que els que circulen cap al sud ho fan per Parnell, Marlborough, Hawkins i Trinity, travessant el Liffey pel pont Rosie Hackett, fins que les vies tornen a trobar-se a College Green. Aquesta configuració evita encreuaments complexos i permet deixar més espai al carrer O'Connell, per on passen molts autobusos. La bifurcació és essencial per a aquesta operació. Els tramvies procedents del sud no sempre continuen fins a Broombridge. Alguns tenen com a destinació Parnell i després de fer parada en aquest carrer, tornen a enfilar cap al sud. A les pantalles dels vehicles i als panells informatius apareix la destinació Parnell, indicant que el tramvia farà el recorregut curt i no arribarà fins al final de la línia, a Broombridge. Aquesta maniobra és coneguda com The Loop, la volta. A efectes pràctics, el tramvia fa un bucle al voltant del centre-nord de Dublín, una operació molt senzilla que proporciona flexibilitat al servei i permet de reforçar els trams amb més demanda sense haver d'enviar tots els combois fins a la terminal de Broombridge. Així doncs, la bifurcació del carrer O'Connell és molt més que una simple desviació ferroviària. Es tracta d'un element clau en l'operativa de la línia verda i d'una peculiaritat que sovint sorprèn els usuaris, especialment quan descobreixen que el seu tramvia, en comptes de continuar cap al nord, fa el loop, passant per Parnell i enfilant una altra vegada cap al sud.